Vinga, anem a parlar d'aquests Kimfire Delve. Els Kimfire Delve són uns jocs autojugables, diguem-ne, aquí tenim 3 capsetes, uns jocs pensats per 1 o 2 jugadors, però bueno, si combineu diverses capses entre elles podeu arribar a jugar fins a 4. Diguem-ne que és un joc de masmorra, creats pel Kevin Wilson i a part de, o millor dit, la coordinació artística de la Katarzyna Redesiuk. Els publica originalment Incredible Dreams i aquí arriben de la mà de Piff Games. Com dèiem, al final són uns jocs de masmorreig, el que tindríem són 3 capses completament independents entre elles, on a cada capsa ens vindrà una masmorra, diguem-ne, un enemic final, que tindríem el Scorn, el Gallows o la senyora Vainglory, i doncs aquí tindríem els 3 tipus de masmorres completament diferents entre elles. I cada masmorra ve amb un personatge d'aquest món de Kimfire. Com veieu, aquí tenim 2 personatges, aquí 2 més i 2 més. La gràcia del joc és que si tenim les 3 capses, el que podem decidir, per exemple, és jugar aquests 2 personatges contra aquest jefe, o combinar 2 personatges d'aquesta capsa i anar a lluitar contra aquest cap. Vale? O sigui, al final, el que tindríem amb una capseta és un enemic i 2 personatges, i si el que agaféssim és el pack de les 3, com seria en aquest cas, podríem escollir un dels reptes, un dels enemics finals, un d'aquests 3, i fer qualsevol combinació de personatges per anar a lluitar contra ells. Cada capsa es pot jugar d'1 a 2 persones, independentment, però si podríeu arribar a jugar fins a 4, podríeu anar a derrotar aquest enemic fins en un conjunt de 4 herois. Evidentment necessitareu com a mínim 2 capses per poder tenir 4 herois diferents per anar a lluitar contra l'enemic final. Doncs bé, per fer el tutorial, el que faré, per exemple, és explicar-vos-ho a través del Vainglory's Grotto. Què trobarem a la capsa? Aquí hi ha una mica de homemade, ¿vale? Aquí a l'enfundar les cartes no queda del tot quadrat amb l'inserto que ve, però bueno, una mica de tisores i una mica de celo us ho deixa perfectament, com ja heu vist. Trobarem les fitxes de vida, diguem-ne, per anar marcant els punts de cada repte. Després trobarem uns daus i un dau de 10 cares, que serà com per marcar la nostra vida de cada personatge. Per la preparació, doncs, col·loquem els daus aquí al costat, busquem un tiradaus, sempre va útil, tindrem els daus aquí, aquí deixem les fitxes ordenades i col·loquem el dau de la nostra vida en 10 punts. Us deixeu les instruccions pel costat si les voleu consultar ràpid. I anem a la preparació del que seria la masmorra. Bé, doncs aquí tindríem les cartes, més o menys repartides en piles. Què destaquem? Primer de tot, aquí trobaríem les 3 cartes finals del nostre enemic final, que és en aquest cas la Vainglory, i el que farem és barrejar-les entre elles, vale? Cada una té un diferent nivell de dificultat i un diferent desafiament. Per cert, les cartes són guapíssimes, fixeu-vos amb l'ubi que tenen, no sé si s'aprecia bé aquí a la càmera, vale? Però tenen el seu relleu, són superxules. Bé, llavors el que fareu és buscar les 3 cartes que tenim de l'enemic final, cadascuna amb un nivell de desafiament que no coneixereu fins que no la destapeu, ja que la deixarem aquí al centre i les altres 2 les enviarem a la capsa, apartades. Després buscarem aquestes 4 cartes de, diguem-ne, desafiament final. Són una de cada color, normalment, i fica aquí el vulnerable, i un color repetit, normalment, també. Aquestes les deixarem a una banda de moment, les deixem allà apartades. Què més trobem? Trobem aquestes cartes que són cartes d'esgotament. Aquestes cartes les barregem també entre elles i fem una pila cap per baix i així no veiem què conté cada carta d'ella. Les deixem aquí. Després, aquí tenim les cartes que tenen el dors, en aquest cas un dors molt maco i espectacular de la Vainglory. Representa que ens anirem adentrant en una cova, que seria la gruta aquesta de la Vainglory, i la cova està representada per aquesta pila de cartes.
Aquesta pila de cartes representa diferents desafiaments que haurem d'anar superant, que ara us explicarem com. I hi ha cartes que ens permetran buidar el camí, és a dir, buidar la pila de cartes, i hi ha altres cartes que ens tornaran a ficar cartes al camí i en si ens entorpiran el que és la baixada fins al cau d'aquest enemic final d'aquesta Vainglory, d'acord? Com es començarà la preparació? Doncs ficarem 4 cartes al voltant del jefe, de l'enemic. La resta de cartes les deixarem en un costat. I ficarem 3 cartes cap per avall que representaran la pila de cartes superades. Aquestes cartes les podem revelar. I això ja seria la preparació de la cova, de la masmorra. Això seria la masmorra inicial que hem de superar. Aniríem amb la preparació dels nostres personatges propis. Dels nostres personatges, doncs tindrem aquí el nostre personatge amb la seva carta i veieu aquí 2 dorsos diferents. Doncs aquesta seria la carta on ens explica una mica com funciona el nostre personatge i això seria el fanalet. El fanalet és una carta especial que és bastant més poderosa que la resta de cartes que tenim a la nostra mà, però que necessita recarregar-se per poder-se jugar en algun moment. La resta de cartes el que fem és barrejar-les. Farem una pila de robatori i en robarem, depèn del nombre de jugadors que siguem, un número determinat. En aquest cas, com som 2 buscadors, robarem 7 cartes. Doncs ja ho tindríem preparat i ja tenim tot disponible per començar a jugar. El torn d'un jugador bàsicament consistirà en executar una acció que és opcional, o sigui, jugar una carta és opcional, i després sempre acabarem fent una tirada amb els daus, d'acord? Aquí el que farem és anar a intentar superar els diferents desafiaments. Els altres jugadors ens poden recolzar, si donar un cop de mà, intentar potenciar les nostres jugades, i el que intentarem és, amb la puntuació de les cartes més la tirada dels daus, superar les tirades aquestes que hi ha aquí. Si superem les puntuacions que hi ha en una tirada, rebrem l'obsequi marcat amb una copa. Si no ho aconseguim, imaginem que aquí anem a intentar fer aquesta jugada d'aquí i només aconseguim acumular 6 punts. O 7. Ens quedem allà al borde, ¿vale? Doncs li ficarem, com que li hem fet 7 punts de progrés en aquesta carta, diguem-ne que aquesta carta, per superar-la ara mateix només li faria falta un punt extra, d'acord? Això sí, com no hem superat a la primera, rebríem una penalització. En aquest cas, si no superéssim aquesta jugada a la primera, el que faríem és tornar a ficar una carta d'aquestes que hem baixat aquí dalt, ¿vale? Doncs a veure, al torn del jugador, recordeu que és opcional jugar una carta, encara que sigui sempre recomanable, i sempre acabarem jugant daus al final. Doncs jo, com a jugador actiu, hauré de triar un desafiament al qual anar a lluitar. De moment, diguem-ne, l'enemic central no el podem desafiar. Sí que podem desafiar qualsevol dels enemics que tenim al voltant. Poden ser combats, poden ser trampes o poden ser endivinalles, acertijos. Hem de tenir en compte que tot el text que estigui en negreta de les diferents cartes haurem de, diguem-ne, és una habilitat passiva que s'aplica en tot moment a tota la masmorra, ¿vale? Per exemple, si anem a derrotar aquest d'aquí, si aquesta carta està activa en aquest moment, ¿vale? I nosaltres derrotem un dels altres enemics i destapem una altra carta que sigui blava, això farà que ens farà descartar una carta. O si, per exemple, tenim la Vainglory, evidentment, aquí en aquesta capsa, amb aquest enemic,
si hi ha diferents desafiaments, és a dir, diferents cartes amb el mateix nom, totes les cartes que tinguin el mateix nom, entre elles, perquè hi ha cartes repetides, doncs aquestes cartes guanyaran un punt extra de dificultat. Doncs bé, mirem les cartes, jugarem una de les nostres cartes. Teniu en compte que si jo vull derrotar una carta blava he d'atacar-la amb cartes blaves. Per exemple, si ataqués amb això, estaria fent 0 contra una blava, perquè això és una carta de color verd i vermell. Hauria d'anar amb una carta blava o amb una carta dual blava i verda, en aquest cas, per exemple, no? Per exemple, com havíem dit, anem a per la trampa, no? Intentarem desactivar aquesta trampa d'aquí. I decideixo jugar el Amuleto del Cuervo. L'Amuleto del Cuervo li farà 3 de mal en aquesta carta. Ara, la resta de jugadors podem potenciar aquest atac. Què vol dir això? Doncs que el meu company, en aquest cas el Cor, podrà jugar cartes de potenciador, és a dir, per exemple, les cartes que estan aquí sota, vale? Veieu aquí, la part de sota és el que mana aquí en aquest cas, ens oblidem de la part de dalt, i afegiríem aquesta potenciació. En aquest cas, com és una carta blava, només puc jugar cartes que tinguin color blau, i puc jugar fins a 2 cartes de potenciador. També puc jugar una carta blanca, els colors blancs són comodins i equival a qualsevol color, vale? Això tinguem en compte. Si juguem una carta de color blanc, equival a qualsevol carta. Bé, doncs, per exemple, el Asha juga aquest Amuleto del Cuervo Extraño, que li dona una habilitat de 3, i el Cor li potencia amb 2 cartes i li afegeix un més 3. Ja tindríem 3 més la potenciació, 3 més 3, i aniríem a lluitar contra aquest d'aquí. Tindríem 6 punts, això té 8 punts de desafiament, és el moment de llançar els daus. Com veiem, els daus han sortit 2 cares de color blau, vale? Aquestes 2 cares de color blau el que fan és sumar un punt. 6 més 8, aquest desafiament hauria estat derrotat. Aquí tindrem els diferents daus, que bàsicament són 2 cares de cada color, vale? De color vermell, de color blau i de color verd, i després tindrem aquest dau, que són 3 cares de negres i 3 cares daurades. Una cara daurada equival a un èxit, vale? Aquesta es podria canviar per qualsevol color. Vale, doncs sí, hauríem acabat aconseguint 8 punts, vale? Aquesta ha sortit en negre, en total 8 punts, derrotem aquesta trampa, en aquest cas. Al derrotar-la, doncs, obtenim el premi. Obtenim el premi, el que fem és baixar 3 cartes al pou. Aquest premi el deixem aquí a un costat, com els desafiaments que ja hem completat. I què tocaria? Doncs tocaria destapar un nou desafiament. Doncs ens surt una nova trampa, les 3 fonts, en aquest cas. I com no té text en negreta, doncs no té cap passiva. Al ser de color verd no ens activa la passiva d'aquest altre i no tenim cap nom que estigui repetit. Doncs el jugador Asha hauria acabat la seva jugada, passaríem el torn al jugador de Cor. Aquest jugador, el nostre bon amic Cor, seria una mena de tanque i, per exemple, el que farà és anar-se a per aquest combat de la Rosa Mortal i l'atacarà amb el vial de sangre terrestre. El bo que té aquest vial és que ignorarà qualsevol mal que vagi a patir en aquest torn. Veieu que a l'enemic ens faria mal si no superem el combat, per tant ignoraríem aquest mal en aquest cas. Vale, doncs baixaríem un atac de 2 de potència. Miraríem si l'Asha li vol potenciar l'atac. Només ho podem potenciar a vermelles o blanques, en aquest cas. Per exemple, mira, li potenciaríem amb un ataque furtivo
i tindríem 2 d'atac més 3, ja que es tractaria d'un combat. I li podríem potenciar amb una segona carta, però decidim que es quedarà així. Vale? Tindríem un 2 d'atac més 3 per ser un combat. Tiraríem els daus. Molt bé, tenim 2 de color vermell més una de color blanc. És a dir, 2 més 3 més 3, un total de 8 punts. Li fem 8 punts de mal aquí a la rosa mortal. I clar, com no hem derrotat aquest desafiament, aquest combat, doncs hauríem de patir una penalització. Una penalització, en aquest cas, de 2 de mal. I què més diu aquí? Si fallem l'atac, més 2 per cada combat que hi hagi a la taula. És a dir, hi hauria un altre combat. Hauríem de patir 4 de mal. Però què havíem dit? Que ignoraríem qualsevol tipus de dany que ens fessin. Si rebéssim el mal, ens aniríem a aquest dau i baixaríem dels 10 punts de vida inicials a el que toqués. En aquest cas, ens baixaríem a 6. Però com ignorem el dany, no passa res. Això és un comptador de dany que és compartit entre tots els jugadors. Si això arriba a 0, hem mort, hem palmat. Vale? Fora, s'acabó la partida. La qüestió és intentar no arribar en aquest extrem. Aquest enemic ara mateix tindria 8 punts de desafiament, és a dir, ara qualsevol jugada que fem podríem anar a per ell directament. O sigui, podríem anar a l'aixa, guardar-se les cartes, no jugar cap carta, intentar anar a derrotar-lo amb una simple tirada de daus. Vale? Doncs les cartes fetes servir s'aniran sempre ficant en un descart. Vale? Perdó, fiqueu el descart que toquen, no les fiqueu on no toquen. I clar, bueno, s'hauria rebotat, doncs passaríem el torn al següent jugador. Clar, és un joc de gestió de mà. Què passarà quan se'ns acabi la mà? Hi haurà un moment que ens quedarem sense cartes o que diguem que ja no volem jugar més cartes, que les cartes que tenim no ens interessa fer-les servir per jugar. En qualsevol moment podem dir que ens esgotem, perdem, entre cometes, el torn, i el que fem és descartar totes les cartes que tinguem a la mà. Ara, en aquest cas, seria una mica absurd, però bueno, és per això. Hi haurà un moment que o no us interessin les cartes que teniu a la mà i voleu cartes noves perquè no es van robant cartes noves, i el que voleu és reomplir-vos la mà. Doncs descartaríem totes les cartes que tinguéssim a la mà en aquell moment i el que faríem és agafar una carta d'esgotament i afegir-la aquí. Això serà una habilitat passiva que ens estarà afectant en cada moment. Per exemple, aquí diria, cada cop que fallem un desafiament haurem d'afegir un punt de progrés a la carta. I si aquesta carta, aquest desafiament fallat, és a dir, aniríem afegint cartes aquí. Si mentre això està actiu arriba a acumular 4 punts de progrés, perdem la partida immediatament. Vale? Són cartes d'esgotament que ens provocaran altres formes de perdre la partida, a part de la de quedar-nos a 0 de vida. Ja us dic, és una mica absurd amb 5 cartes descartar-vos la mà i provocar-vos un esgotament. També pot ser que arribi un moment de partida que ja heu gastat totes les cartes, comenceu un torn sense tenir res de cartes, ja estem així, doncs què faríem? Evidentment ens esgotaríem perquè no tenim cartes, ficaríem una carta d'esgotament i robaríem 7 i jugaríem normalment. Esgotar la mà no vol dir perdre el torn, és a dir, faríem l'esgotament, descartaríem les cartes que tinguéssim, si és que en tenim, robaríem 7 cartes i jugaríem el nostre torn normalment. Tot aquest rotllo que us vaig explicant. Quin és l'objectiu del joc? Al final, com veieu, la majoria dels desafiaments el que fa és permetre's baixar cartes. És a dir, ara, si derrotéssim aquest desafiament de la rosa mortal, baixaríem 5 cartes. 4 i 5. Altres recompenses que tenim són, per exemple, aquesta recompensa d'aquí, el que permetria és robar 3 cartes a la nostra mà. Doncs trigaríem més a provocar aquest esgotament que havíem dit. Les penalitzacions per no passar un desafiament en el moment. Doncs, per exemple, aquest d'aquí el que fa és donar-nos hòstia, baixem punts de vida. Aquest d'aquí és el que fa és recuperar cartes d'aquestes d'aquí, tornen a anar a dalt de la pila. Però també, a més, hi ha cartes que, a part d'aquestes de robar 3 cartes, aquí, per exemple, ens permetria eliminar un esgotament, si trauríem un esgotament d'aquí, o ens permetria carregar el fanalet. El fanalet és una carta que està aquí com separada, però que la podem fer servir com a carta d'acció d'això. Ja veieu que són bastant més potents
Aquesta en concret té 5 d'atac, o aquesta, per exemple, del Corn també té 5 d'atac, i a sobre són multicolors, o sigui, són cartes de qualsevol color combinat i ens permeten atacar a qualsevol desafiament. Per exemple, aquest fanalet d'aquí ens permetria atacar a un desafiament i, a més, descartar altres 2 desafiaments. És a dir, permetríem agafar aquests i com si els haguessin passat. Pum. Això sí, si es descarta, no es cobra el benefici de derrotar-lo, ¿vale? Simplement el traiem del mig i fora, siguiente. El fanalet, un cop es fa servir, tornaria a l'estat inicial i l'hauríem de tornar a recarregar per poder-lo jugar. També penseu que els vostres personatges tenen les seves pròpies habilitats, que me les he saltat a la torera ni les he llegit, però, per exemple, l'Asha de Willbrook diria que quan intentes un desafiament que tingui com a mínim un punt de progrés en el seu, li podem afegir un extra. És a dir, imaginem aquest ja ha començat, que l'hem començat, que té 5, doncs abans de començar nosaltres podíem dir vale, li afegim uns 6 punts i ara ataquem. O, per exemple, el Core diu que si un dels buscadors falla en un desafiament, podem reduir la puntuació que pateix aquest... Sí, podríem reduir els punts de mal que patim per cada escut que tinguem a les nostres cartes. O sigui, amb la carta que hem jugat, per cada escut que s'hagi preparat, o si nosaltres li hem potenciat el d'això amb una carta d'escut, doncs es rebrà menys mal. Això són les habilitats pròpies de cada buscador. Cadascun d'ells, ja veieu que hi ha 6 buscadors diferents, cadascú té la seva amiga. Vale, i tot aquest rotllo de com es va jugant, com es van superant reptes, com es va fent, a quin punt hem d'arribar? Doncs, al final, la gràcia està en que anirem baixant les cartes aquestes una a una i arribarà un punt que aquesta pila desapareixerà. Vale? Ja haurem acabat amb aquesta pila i hi haurà un punt que s'acaba la pila. En aquest moment, totes les cartes que hi hagin al voltant del jefe es descarten i es col·loquen aquestes especials. Vale? I és el moment on es desvela el monstre final. Doncs el monstre final, per desvelar-se, per anar-lo a eliminar, veiem que té 21 punts de vida. Quan comencem a lluitar contra aquest monstre final, tindrà 4 coses que l'estaran protegint i, a part, estarà ell allà al mig, no? Què trobem aquí? Per exemple, aquest monstre final, i a més, cada cop que fem la tirada de daus, en el cas de treure aquest dau d'aquí, el que faria és afegir-nos una carta d'esgotament, amb tots els seves conseqüències. Què més tenim? Que el monstre central és immune a qualsevol atac de qualsevol color, sempre i quan aquestes cartes estiguin aixecades. Llavors, què haurem de fer? Primer haurem d'anar a derrotar els desafiaments que té al voltant, i veieu que fica el vulnerable? Doncs a partir de que una carta d'aquestes hagi estat derrotada, el monstre central passa a estar vulnerable a aquell tipus de color i ara ja el podríem atacar en qualsevol tipus de carta. Evidentment, quan les cartes estan així boca baix, perd aquesta... i és en el moment en què el podem anar atacant i l'haurem d'anar tirant cartes i fotent-li hòsties fins a aconseguir baixar-lo a 0 de vida. Ja veieu que aquests Skimfy són uns jocs que tenen una profunditat bastant bèstia, sobretot heu de llegir molt bé el que us diu les cartes. Cada carta us pot canviar completament la partida, us pot anar modificant. Simplement teniu clar el concepte aquest de això és una masmorra convertida en pila de cartes, és un pou de cartes que haureu d'anar buidant i a mesura que aneu buidant les cartes, anar fent els desafiaments, doncs quan abans buideu això, abans arribareu a l'enemic final i quan més descansats arribeu, millor, perquè com més esgotats arribeu, cagada. No és, diguem-ne, un deck building a l'uso, diguem-ne, és una construcció de gestió, és un joc de gestió de mà i simplement anar intentant derrotar els diferents monstres, enemics o trampes que s'us vagin ficant pel mig fins a arribar al monstre final i rebentar-lo. Hi ha altres formes de guanyar, o sigui, aquí dins no és l'única forma de guanyar anar a derrotar el monstre final. Per exemple, amb una de les capses, no sé si en aquesta estaria, diria que no és en aquesta capsa, però sí que trobem que
que hi ha cartes que si derrotem a 3 cartes independents entre elles, si les hem derrotat i les hem aconseguit a la nostra pila aquí de descart de cartes, doncs guanyaríem la partida automàticament, que em sembla que va ser amb l'Scorn, això que ho vam fer un dels dies. També tenim en compte que aquí hi ha alguns esdeveniments, per exemple, veus? Això és un esdeveniment que, si el destapem, es quedaria aquí, i aquest esdeveniment estaria envoltant el monstre fins que nosaltres decidim executar-lo. Si imaginem que això estigués així, ¿vale? Doncs en qualsevol moment, que són molt difícils els que tenim al voltant, ¿vale? Pues podríem executar l'esdeveniment del Gran Baile, en lloc de jugar una carta, el que fem és agafar aquesta carta i l'executem. I aquí diria, descarta tots els desafiaments que n'hi hagin en joc i els fiques al final del pozo, és a dir, el ficaríem al final de la pila de cartes. O altres, per exemple, aquí. Aquí et permetria recuperar vida o treure't esgotament. Aquest ens permetria treure un esgotament, però després li ficaríem aquesta carta a la Vainglory. Carta adjunta vol dir que durant el joc podem fer coses que permetran a l'enemic anar acumulant cartes a sota seu. En aquest cas, miraríem quantes cartes té a sota seu i aquestes serien l'alt més 3 que acumularia. Simplement, jo us animo a provar-los, cada capseta val uns 20 euros, independentment, és això, podeu jugar una o dues persones. No us diré que us compreu les 3, que aquí està la gràcia, però us deixaré, proveu la que us faci més gràcia, agafeu-lo, jugueu-lo, feu una partida a una o dues persones i ja, si us agrada, doncs us llanceu a tota la col·lecció. I res més, fins aquí arribaria aquesta ullada ràpida, aquest mini tutorial del Campfire Delve, en aquest cas, no el Chronicles. El Chronicles és un joc que menja a part, però també està ambientat en el mateix món de Campfire. Si ens deixeu aquí a la capsa de comentaris i voleu veure com és el Campfire Chronicles, doncs mateu YouTube a comentaris i intentarem fer alguna coseta amb els Campfire Chronicles. Si no coneixies aquests Campfire i t'ha agradat o t'ha cridat l'atenció, doncs ja sabeu, també deixeu-ho a la capsa dels comentaris i simplement deixa un polze, subscriu-te al canal i ens veiem en el proper tutorial de jocs de taula en català. Fins la propera, adeu!